tal? Molt benvinguts una vegada més a Cuina de Prop. En aquesta ocasió m'acompanya l'Ivan de Otvar. Molt benvingut. Gràcies, bona tarda. I abans de que ens expliquis, tenim aquí tots els ingredients preparats, però abans de que ens presentis aquest plat, donem la benvinguda al nostre públic. Molt benvinguts a tots i a totes. I com sempre, també en el nostre públic està el David Rosés, de la cooperativa Bellaguarda. Molt benvingut, també. Gràcies, bona tarda. I ara sí, Ivan, com dèiem, tenim aquí tot preparat, sí. Però per què serà? Avui potser m'he passat una mica d'ingredients, però bueno, ja veureu. Doncs que és molt senzill tot, també, com tot el que faig. Farem canelons de pera, vale? Amb una salsa gorgonzola, que és un formatge blau, més suau que el roquefort, formatge italià, que ens, ja veureu que ens combinarà molt bé amb un caneló dolç. Llavors farem servir ingredients, farem servir l'oblea, que jo ja prèviament l'he ficat amb aigua, perquè és una oblea fàcil, només l'hem de ficar amb aigua tíbia i fàcil de manipular. I doncs, després, el que és la farsa, que farem servir una pera amb almíbar, una ceba, mitja ceba, en funció de les quantitats que fem servir, a nous, i farem un rucs amb mantega i farina. I després la salsa, doncs, farem servir vi blanc, crema de llet i, com dèiem abans, el formatge gorgonzola. Doncs si et sembla, podem comencem, no? Comencem amb aquesta cuina tan meravellosa dels nostres amics del Singular Kitchen. I començarem per confitar la ceba. Llavors la farsa, doncs, no hem de tindre gaire traça amb la ceba, perquè després la passarem tota pel robot, el farcet, el ficarem dintre del robot. Llavors podem tallar la ceba, doncs, d'alguna manera, com més petita, més ràpid anirà a l'hora de confitar-la, i llavors la tindrem, però que no cal tindre una traça, com dèiem, amb el ganivet, vale? Llavors fiquem la ceba. Llavors, mentre anem fent això, allò ho tenim allà reservat, que es vagi a tubant, que es quedi tot perquè després ho puguem manipular, perquè puguem fer la forma del canaló. La sofregim una mica i aprofitarem el mateix almíbar de la pera, sí, vale, per acabar de deixar-la tova. Llavors això és la qüestió d'anar-ho vigilant fins que s'acabi de consumir tot el que és el tema del líquid i podem ficar-hi la pera. I nosaltres podríem continuar mentre tenim això, no, fent. Exacte, podríem fer una altra cosa. Llavors, si et sembla, abans que continuem, anem a veure a l'Eduard de Cruzat, a veure quina és la cervesa que ens ha recomanat per acompanyar, doncs, aquest plat mentre estem cuinant. Perfecte. Avui ens trobem amb Teo Musso, un dels gurús cervesers italians. Ben aviat farem una presentació de les seves cerveses aquí a l'espai Nou Ivanov, però abans de començar hem pensat que seria bo poder-li fer una petita entrevista i preguntar-li quatre coses respecte a la cervesa tant a Itàlia com a casa nostra. Hola, Teo, bona tarda, què tal? Todo bien. Todo bien, molt bé. Una pregunta, la primera pregunta, com és la realitat cervesera a Itàlia actualment? I la distància respecte a la realitat aquí a Espanya, a casa nostra, quina és la situació real d'Itàlia respecte a Espanya? Allora, noi siamo partiti molto prima. Itàlia s'ha partit molt abans amb tota aquesta revolució de la cervesa artesana. Ara mateix el panorama italià de fàbriques són 580 fàbriques o microfàbriques de cervesa artesana. Espanya ha arribat més tard, però sembla que ha arribat aquesta explosió com ha passat a Itàlia. Hi ha hagut una grandíssima explosió. Espanya ha absorbit molt més aquesta moda que arriba des dels Estats Units amb el llúpol, amb les Indian Pale Ale. En canvi, a Itàlia encara també hi ha molta presència una miqueta del que ha marcat Baladín, que són cerveses no tan llupolitzades, més encarades pel món del maridatge, de la restauració. Entre el món de la birra i el món del cibo. A Itàlia la cervesa ha entrat sempre molt lligada al món del vi. En canvi, aquí a l'Espanya, la cervesa és cervesa i el vi és vi. No? Hi ha aquesta similitud, aquest lligam, aquesta revolució cervesera artesana aquí a Espanya, que està arribant amb força, que pot arribar molt lluny, però amb aquella por de que segueixi mirant sempre cap als Estats Units i les modes dels Estats Units. És lo duro. Actualment sabem que Barcelona és un punt molt important a nivell estatal en quant a cervesa, però no, des de dintre no ens sabem fer encara una idea de què passa, no? I potser la visió d'una persona des de fora de Barcelona és molt important
per fer-nos una idea. No? È diventata Roma la capitale della birra artigianale in Italia. Che ha passat a Roma des del 2008 cap aquí, que és que s'ha creat com la capital de la cervesa, de la revolució de la cervesa artesana amb tot el panorama italià, i és el mateix que es veu com a Barcelona, no? que s'està coent i comença a haver una fermentació des dels terres i que una miqueta s'està veient des de fora com la capital d'aquesta revolució de cervesa artesana dins del panorama espanyol. Tant Itàlia com a casa nostra són països de vi, molt important, la cultura mediterrània, ens separa molts pocs quilòmetres d'aigua. El vi és una cultura molt forta, molt potent. Té alguna pressió sobre com elaborar cervesa o quins productes hem de treure al mercat? Què en penses, tu, d'això? En Itàlia, i sobretot per Baladén, la... Que Itàlia, sobretot en el seu cas, que ha influït moltíssim la cultura vinícola, perquè entre altres coses és fill de productors de vi. Seria important que un país com Espanya, amb aquesta cultura tan important com tenim dels vins, que seria important que hi influís a l'hora dels productors produir aquesta cervesa artesana. És que la gent pensa que són dos productes molt, molt, molt llunyans. No és veritat, i que el món de la cervesa i el món del vi realment són molt veïns. Molto, molto, molto vicini. Tu elabores les teves cerveses d'una manera, com penso, com molt artística, no? Quin és aquest procés creatiu a l'hora de que una cervesa t'arribi un sabor i portar-lo a terme? Diciamo che intanto le mie birre partono sempre da... Tenta traduir tota un seguit d'emocions que ell sent amb gust, amb cervesa, però que no sempre aquest camí és ni és fàcil ni és ràpid, no? Que unes vegades en qüestió de tres canvis o tres cops es pot arribar al producte que s'està esperant, i d'altres pot estar-hi anys fins que hi arriba. Que amb Isaac, que és una recepta que va crear quan va néixer el seu primer fill, que va crear aquesta recepta, i del pensament al producte acabat segueix sent la que era, no? I en canvi el Shouyu, que és una altra de les varietats símbols de Baladín, ha estat 7 anys fins a arribar al producte que buscava. Venduto 7 anni. Oh. Una barbaritat. Doncs molt bé, aquest, com veieu, és en Teo Musso, el mestre cerveser i propietari de Birra Baladín. I fins aquí aquest espai d'avui de Mentre Cuinem. Esperem que us hagi agradat. Gràcies. Com dèiem abans, no? Deixem la ceba aquí, exacte, perquè triga una estona, i perfecte, podem continuar, i continuem, sí, amb la salsa, ja no? Ja farem la salsa. Que això seria, ens farà la funció de bechamel, com tot clàssic canaló. Vale, anem a fondre una mica del que és el formatge amb una mica de vi blanc, que això ens farà també que no se'ns crimi a la paella. Veus si la ceba ja va canviant de color? Visualment ja la veiem que sí, està, ja que sembla tova, oi? Vale, i el que farem ara, ficarem la pera. La tallarem una mica, com dèiem abans, com va tot triturat. No fa falta tampoc fer talls perfectes. Exacte, va. Bé, doncs mentre tu vas tallant aquestes peres, anem a parlar amb el David Rosés de la cooperativa Bellaguarda, a veure de què ens parla avui en aquesta secció d'olis. Olis 1921. Oli d'oliva verge extra, d'excel·lent qualitat, elaborat mitjançant el sistema de producció integrada i de la producció ecològica. Avui, David, ens parlaràs del procés de refinació d'olis. Això exactament què és el que vol dir? Què vol dir? Bé, en un dels programes havíem parlat una mica de la classificació dels olis, sí, bàsicament atenent el seu grau d'acidesa. Havíem dit que hi havia una sèrie d'olis, que eren el de categoria verge extra i el verge, que eren olis que pràcticament simplement els obteníem per un procés de premsat, un procés mecànic, i podent-se consumits directament. Però hi ha altres, hi ha altres no olis, consumir, per exemple, quan l'acidesa és superior a 2 graus, que són el cas dels olis llampants, o els olis de pinyol, que es diu d'orujo, o sí, inclús els olis de llavors, com el de girassol, el de blat de moro, que necessiten ser sotmesos a un procés de refinat. Per què? Perquè un cop tu els has obtingut per un procediment mecànic, doncs els olis, per exemple, tenen un olor o un sabor que són desagradables, són olis que tenen una acidesa molt alta, són olis que tenen un contingut d'aigua. És necessari sotmetre'ls a refinat amb unes plantes, que es fa la refinació. La refinació l'únic que aconsegueix és deixar aquests olis en condicions per ser comestibles i que poguéssim amb ells fregir.
Aleshores, dins de les operacions que s'acostumen a fer, doncs, bàsicament és, ja dic, el que consisteix al refinant és... Sí, en diferents etapes. Exacte, en diferents etapes, però bàsicament les podríem sintetitzar com rebaixar el grau d'acidesa, normalment s'acostuma a deixar sobre el voltant de 0,5, després treure l'excés en contingut d'aigua, treure el mal gust, és a dir, fer-lo bàsicament... eliminar també tot el que és el tema de l'olor. O sigui, finalment el que aconseguim és tenir un oli que podríem dir, entre cometes, insípid, no? Incolor, inodor, insípid, amb baixa acidesa, i que finalment aquest tipus d'oli refinat el que s'ha de fer és barrejar, ja sigui amb oli verge o amb única amb verge extra, perquè mantingui una mica les seves propietats, perquè els olis refinats l'únic que tenen és que des del punt de vista biològic són totalment neutres, són zero, és a dir, han perdut les vitamines que porta l'oli d'oliva verge extra, la vitamina A, la E, la K, han perdut els elements antioxidants, els polifenols, han perdut tots aquests components. Doncs, esclar, la manera d'enriquir-los és sempre afegir-los, barrejar-los, i és el que s'anomena, quan anem a comprar, l'oli d'oliva. L'oli d'oliva en si no és més que un oli d'oliva refinat barrejat amb verge o amb verge extra. I aquest és una mica el procés, una mica de síntesi, d'obtenció d'un oli refinat. Penseu que sempre els olis més naturals, més sants, són els que s'obtenen exclusivament per mètodes mecànics, els que no passen cap tipus de defecte organolèptic, com és el cas, procés, exacte, no? El cas del verge extra o el cas del verge. El verge ja presenta defectes de tipus organolèptic si van a un panell de tas. No? Això és una mica per donar-vos una idea del que seria el procés de refinat. Una cosa més de presa, no? Avui, en aquest programa de cuina de prop. Intentem que així sigui, i que almenys que la gent que ens està veient entengui una mica tot aquest món de l'oli d'oliva verge. Perquè són coses que tampoc a casa ens parem a pensar. No, no, nosaltres anem a comprar i a vegades veiem olis i veiem verge extra, verge, oli d'oliva, oli de pinyolada, refinat, oli de llavors, però és bo saber d'on venen cada un d'ells, perquè nosaltres puguem després triar amb més coneixement de causa. Doncs moltíssimes gràcies, David. Gràcies a vosaltres. Com dèiem, mentre parlaves amb el David, has anat tallant les peres i les podem afegir, no? Exacte. Les afegim. Ara les treballem una mica amb la ceba. Hem desfet el formatge també, amb el vi blanc. Jo no he fet servir un vi blanc, bueno, d'aquests que tenim afruitats al restaurant, que també vulguis o no li donen un punt més... També es notarà sí, després, no? Que sigui algú més aviat dolç i no sec. Jo ara, si voleu, farem el rucs, que també doncs, serà el que ens farà que la farsa tingui una textura per poder farcir l'oble i poder manipular. Vale? Tenim la mantega també per aquí. Tenim la mantega, ja està desfeta, que ja hi podríem afegir la farina per fer el rucs, com deia. Mica en mica l'anem treballant, que no tinguem grumolls. És anar afegint, no? A poc a poc. Sí, que agafi... Anar remenant perquè no quedin després. I que agafi una textura compacta. Vale, en funció de la textura que tingui el rucs, doncs, similar, tindrem la textura amb la farsa del canaló. Perquè això ho complementarem amb això, que també doncs, és sòlid. Sí. Però també ha deixat anar el líquid, llavors us ho deixarà més... menys compacte, llavors el que hem de procurar és de trobar l'equilibri perquè després el puguem manipular, com dèiem. Vale, llavors, sí, aquesta és la textura que hem de aconseguir. Sí, llavors el reservem i continuaríem. Ara tindríem aquí el farcit, ja tindríem la ceba i la pera, i el que farem el fiquem al robot. Per triturar-ho tot, per no? Com deies abans. Sí, exacte. I després doncs, ho afegirem als rucs. Una bona pera amb almíbar la podríem fer com jo la faig al restaurant, que nosaltres el que fem és, doncs, amb cru la pelem i la fiquem amb un almíbar que és sucre i aigua, doncs, però, bueno, per agilitzar una mica i fer-ho cases que no tinguin ja tantes nocions de cuina, doncs també trobem un bon almíbar, la submergim amb el, com dèiem, la ceba amb almíbar, fiquem la pera i tot cuit ho fiquem dins el robot, vale? Doncs ara el que farem, ficar-ho a la màquina i com fem una mica de soroll ens anirem cap allà. Vas cap allà tu sí. I jo dono pas al Maria Rosàs de les Bodegues Rosàs a veure quin és el vi que ens recomana doncs, per acompanyar aquests canelons. Doncs molt bé, avui per acompanyar aquest canaló tan especial inundat de salsa gorgonzola ens anem de viatge cap al Montsant i ens anem agafats del Clos del Gos, que és un vi nou que acaba de sortir al mercat, fa mig any que acaba de sortir al mercat i doncs que realment ens desperta les essències del Montsant. Bé, el Montsant, per aquells qui no ho sapigueu, és com la clara i el rovell d'un ou.
on el rovell vindria a ser la zona del Priorat i tot el que rodeja l'ou, en aquest cas la clara, doncs vindria a ser la zona del Montsant. És a dir, que si volem anar al Priorat, primer hem de travessar el Montsant i després arribarem al Priorat. En aquest cas ens quedem abans d'arribar al Priorat, al Montsant, i aquest és un vinet, doncs, un vinet fet doncs, precisament per aquests tipus de menjars ja rapidets. Tampoc busquem un vi doncs, que amb el que entaular-nos, i és més aviat el que podríem dir és un vi molt afruitat. Només aporta un lleuger pas per fusta de 4 mesos, amb el que ens acabarà donant lleugeres notes a torrades o vainilla, però pràcticament imperceptibles. Sobretot no per deixar en primer pla tots els que són els aromes primaris d'aquesta garnatxa, d'aquest samsó, més conegut com a carinyena, i aquesta pinzellada de sirà doncs, que porta aquest vi. Un vi que recomanem prendre una miqueta més fresquet doncs, per la seva joventut, al voltant dels 14 graus estaria bé, ens farà doncs, que la seva entrada sigui molt més fàcil. És un vi que també és molt equilibrat i molt lleuger, el seu pas en boca és molt lleuger, realment pràcticament no ens raspara, no té una astringència doncs, que ens faci complicada la seva presa. I a més és un vi doncs, que, com ho comentàvem altres vins, ja hem comentat, doncs, amb un postgust llarg. És a dir, doncs, un cop ens prenem la copa d'aquest vi, el seu sabor el seguirem notant durant una estoneta. Com sempre, en aquest tipus de vi doncs, trobarem sobretot molts aromes a fruits vermells i negres, també una miqueta de fruits negres. I bé, crec que ens enganxarà bastant bé, sobretot amb aquesta gorgonzola, doncs, que és més densa i més preponderant en el plat que ens acompanya avui. I bé, com sempre, espero que us agradi, que el disfruteu, a part que, doncs, que també té una imatge, és un vi que té també una imatge molt força divertida. I com sempre, ja sabeu, tots aquells que vingueu a casa de part del programa de Cuina de Prop, tindreu un petit descompte en tots els productes que han anat sortint al llarg de tots els programes. També recordar-vos doncs, que si us voleu posar en contacte ens podeu trobar via xarxes socials, ja sigui Facebook o Twitter, o senzillament passar-nos a veure per la botiga aquí al carrer Cervantes de Rubí. Això és tot. Espero que us agradi i salut. Doncs ara podem continuar, no? És moment d'afegir, em deies abans, la nou moscada. Sí, una mica de nou moscada. Això va al gust. Vale, ja tindrem la salsa feta. Ja hem desfet com el... Fem una mica de memòria, el formatge blau, el gorgonzola, que era un formatge més suau que el roquefort, amb el vi blanc, la crema de llet, i li hem ficat ara la nou moscada, que també hi afegirem una mica de sal i pebre, i ja tindrem la salsa feta. Vale, ara el que farem és... Treure la pasta, no hi ha? Treure la pasta del caneló, i l'anirem posant com si fos una escala, vale? Una sobre l'altra, sempre respectant l'espai per ficar la farsa. Veieu, això és molt fàcil. Olé. Amb un tovalló sota, que estigui net, evidentment, i que els fem tot. Tothom té ganes? Tothom els vol tastar? O... Sí? Bueno, jo crec vinga, que sí, va, pues fem tot, no? Que sí, tothom vol tastar. Doncs, fem el banquet, no, llavors? Molt bé. I, doncs, ara sí que hem de tindre la farsa, que l'hem reservat. L'havíem deixat a la nevera, l'havíem deixat allà abans. Jo, com el temps ens apremia aquí, m'he pres la llibertat de ficar-lo al congelador. Per anar més ràpids, vale? La farsa està perfecta per poder treballar-la i poder ficar-la, vale? Ara és quan tothom mira i diu que quedarà rodó, no quedarà bé. Bueno. Vale, anem ficant la farsa. Si la tinguéssim tova, doncs no la podríem manipular, se'ns sortiria fora després a l'hora de fer el cilindre. I ens queda un ingredient principal. Quin? Què ens falta? Que li hauríem de, que ens encaixa molt bé, que li hem de donar una mica de protagonisme, que també marca la diferència com un caneló diferent, que són les anous. Llavors, podríem haver-lo ficat amb la farsa i remenar-ho tot i fer-ho, doncs fer el format del caneló, o jo el que faig és, doncs, les trenco una mica i a cada peça doncs, li fico la seva quantitat d'anous, així tots tindran la mateixa quantitat. Vale, les aixafem una mica. I com veieu, nosaltres els cuiners
constantment sempre tenim les mans ficades en aigua, així que doncs segur se li passa pel cap si tenia les mans netes, les tinc netes les mans. No ho dubten, diuen per aquí. I si ens en sobren, doncs podem aprofitar després per ficar-les com a decoració. Quan per sobre. Exacte. I surt una mica de lo comú del germinat, que sempre diuen que només faig servir germinats per decorar, o que tant n'hi portat, també. També, per no podia faltar, devia ser l'últim. Com dèiem abans, això és un pla que podreu trobar a l'Otbar. Ara, doncs, hem reciclat la carta també per la tardor. I podreu veure una quantitat enorme de receptes a la nostra web, que tenim nova hora, que hem reciclat. Sí, perquè abans us podíem trobar a Facebook, expliquem, a xarxes, sí. Que també teniu la vostra pròpia web. Doncs ara hem fet una web, me l'ha fet un amic meu, la veritat que... Bueno, no perquè sigui meva, però dona goig, i podreu trobar doncs, els càterings que fem, doncs, també doncs, tot el que faig aquí, la cuina de prou, les receptes, tot el que fem al restaurant, les festes d'aniversari, ja sigui festes de tot tipus, no? La terrassa, la part de dintre, les copes... I bueno, doncs que volem donar, a part de donar-te a conèixer, doncs que la gent vegi doncs que és un local amancant, que no deixa de ser una casa antiga, i amb l'oferta doncs de poder sopar i prendre una copa alhora, al mateix lloc. I ja gairebé els tindrem, vale? Sí que estan quedant, que deies, no? Rodonets. Sí, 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 estan quedant. Sí, sí. I ara és que seria qüestió de buscar una safata, vale? I doncs buscarem una safata, vale, controlem, fiquem el forn, el tenim calent, que l'he ficat abans. Llavors, ara qüestió. Una mica de salsa a la part de baix, perquè no se'ns enganxin. Una mica aquí a baix, no? Com estem veient. A la part de baix, exacte, perquè no se'ns enganxin. I els col·loquem. Amb molt de tacte, molt de carinyo. Com si estiguéssim agafant, què sé jo, una bola de gelat. Saps que se't queden els dits... Doncs igual, vale? Ens arribarà per tots, eh? Això perquè la gent s'animi a vindre de públic al nostre programa a tastar el que fem aquí. I ara, com diem a la cuina, els napem amb la mateixa salsa, vale? Ja veureu que la combinació de la pera dolça amb el formatge blau combina molt bé. I a part, com dèiem, no? Que... Explicava abans aquell formatge roquefort, jo me'l menjo sol i no sé, em fa una mica de picor la boca, no? I el gorgonzola és molt suau, és molt... es desfà la boca i d'alguna manera et deixa el punt fort del formatge, si ets formatger, però no és tan picant, tan potent. Sí, exacte. Tan fort com l'altre. I per gratinar una mica, doncs hi ficarem una mica de parmesà. Vale? Farem unes tires de la mateixa mida. Com vulgueu, això també, doncs a casa el podeu passar pel ratllador i simplement com... Simplement ratllat, sí, les tires, no? I es posa per sobre dels canelons. I doncs ja està. El forn de Singular Kitchen farà el resta. Quanta estona ens hem d'esperar ara, més o menys? Doncs mira, jo el ficaré a 180 graus, 10 sí. Minuts. I ja n'hi ha prou. No, jo crec que amb això ja els tindrem. Vale? No ens esperem aquests 10 minutets. Polleria Simma us ofereix aquesta secció. La Osmi, que estava aquí entre el nostre públic, s'ha animat. Estàs una mica nerviosa, no? Bueno, o no? Sí, un poquito. Pues cuando tú quieras, cogemos el huevo y podemos empezar. Vale. Cogemos un huevo. ¿Lo tenemos caliente ya sí, el aceite, sí? Sí, sí, yo creo que ya está. Le damos un toque. Yo siempre prefiero taparlo porque el mismo vapor pues ya te ayuda a que se vaya haciendo, a que se ¿no? vaya haciendo. Prácticamente con el vapor, pues él ayuda a cocinar. También nos podemos ayudar y echarle un poquito de aceite por encima. Y ya casi lo tendríamos listo, ¿no? Prácticamente está hecho. Acerco el plato. Sí. ¿Le pones alguna cosa? Pues sí, le podremos poner un poco de sal. Poco. I ja tindríem el huevo. I ja tindríem el huevo. Pues lo ponemos aquí delante, como siempre, perquè tenim un concurs que pengem la captura de fotografia a Facebook i qui guanyi vindrà un dia aquí amb nosaltres a cuinar de prop a cuinar-vos alguna recepta. Molta sort. Vale. Gràcies. Polleria Simma us ha ofert aquesta secció. Descobreix els nostres nous productes a la nova tenda online i, com sempre, els nostres establiments dels mercats Torreblanca de Sant Cugat i el mercat Fontetes de Cerdanyola.
www.pulleriasinma.com. Doncs ja han passat aquells 10 minutets que havíem d'esperar i podem, ja per fi, i per fi emplatar i tastar. Jo crec que ja ho tenim, sí, i tant. Ara sí que se'm suma, ara sí. I bueno, com podeu veure, la gastronomia també és cultura, com podeu veure. Doncs anem a emplatar i en posarem dos. Sempre se'n posen tres, però tres són multitud, llavors en farem servir dos. I ara una vegada que ho tinguem emplatat, sí que repassarem tots els ingredients. Farem així un repàs. Vale, i ara, com dic sempre, anem a donar-li el toque de restaurant. Vale? Això em recorda Nadal, quan deia la meva, jo quan se'n vols, jo m'hi posa'm amb 8 o 10, no s'acaba. Bueno, una mica de cebollino, no podia faltar. El toc de l'Ivan, de l'Otbar? No, que em fem servir de més coses, però clar, bueno, però mira, l'únic que m'encaixa, que em fet servir ceba, i l'únic que té doncs, el mateix contrast, doncs és el cebollino. Tenim un germinat de rava, i com no, doncs un altre ingredient més que hem ficat dintre, que són les anous. Les nous. Vale. Una mica de cibulet. I ja teniu, doncs aquí, aquests canelons de pera, que si algú no sabia què fer per Nadal, doncs és una bona opció. Ja tenia idea. Repassem. Doncs bueno, anem per parts. El farcit és la pera amb almíbar i la ceba, vale? Doncs després hem fet servir el rucs, també per acabar de lligar-ho tot amb la farina, la mantega i la llet. I doncs per fer la salsa hem fet servir vi blanc, formatge gorgonzola, crema de llet i la nou moscada. Tots al pebrat i doncs, bueno, fet amb, bueno, embolicat amb l'oblea, com dèiem, la pasta de canaló, i fet al forn. I així ens ha quedat. I així ens quedarà quedarà també a casa, no? Bueno, jo crec que sí, que ho intento transmitir perquè sigui fàcil i ho sàpiguen fer a casa, no? Intento fer-ho fàcil i, bueno, i divertit d'alguna manera. Sí. Doncs bé, ara sí, ja és el moment, no?, que el nostre públic pugui tastar aquests canelons que ens has preparat avui aquí a Cuina de Prop. Són els privilegiats, no? Dic jo, espero que sí, que si ha quedat bo, doncs... Ara ens ho diran, ara ens ho diran. Perfecte. El públic ja ha començat a tastar els canelons que ens ha preparat avui l'Ivan, així que anem a preguntar-los a veure què ens diuen. Quedaron muy buenos. También el toque que le pone del queso. Queda especial, sí, y las nueces también, muy buenas, muy buenas. La verdad que lo recomiendo. Bueno, muy bueno, diferente, diferente. Muy diferente a lo de carne, muy suave, muy bueno. I a més això de sortir així per la tele, doncs és una cosa innovadora per mi. I també suposo que poder tastar, no?, el que ens ha preparat l'Ivan. Que estan boníssims, de veritat. Inclús es poden fer servir com a postre. Molt bé, ha sigut una bona experiència i els canelons insuperables, aquesta textura del dolç i el salat, immillorable, vull dir que els faré a casa, ho prometo, perquè ha sigut molt bons. Buenísimo, muy bueno, muy bueno. ¿Y la experiencia de venir aquí y estar con nosotros? Muy bien. Aquest Nadal ja sabem la recepta de canelons que farem. Sí, sí. Molt diferents a tot el de sempre. Molt bo, molt suau. Muy bueno. Una experiencia muy buena, sí, sí. Muy diferente a los demás. Que no tiene nada que ver lo que hemos visto con lo que estamos saboreando. Porque te da la imagen de un contraste de sabor. No, para nada. O sea, un sabor tapa otro. Buenísimo, buenísimo. Muy bueno, sí, sí. Doncs fins aquí hem arribat, Ivan, amb aquest programa i amb aquests canelons que ja sí. Tasta tothom. Què tal el criteri de la gent? Molt bo, sí? Molt bo. Sí, jo suposo que era d'esperar, també. Ja a la vista ja agradava, i doncs, algú. I el que feien, també. Sí. Bueno, pues re, un cop més, gràcies per convidar-me i content d'estar aquí, de promocionar-me i d'anar, bueno, de divertir-me, més que res, això, no? Nosaltres doncs, també contents que estiguis amb nosaltres i també perquè ens veurem aviat, no? Sí, home, i tant. Quan vulgueu, doncs aquí torno a ser-hi. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu i a vosaltres també moltíssimes gràcies i fins la propera. Si te'n recordes, en un dels programes havíem parlat una mica de la classificació. Sí. L'has de desconnectar. Doncs ara... Doncs continuem, sí, tenim la salsa, sí, la salsa al foc. Ha estat un poc. Sí, clar.
E che si vergogna davanti alle telecamere. Sì, si vergogna. A ver si lo parlo bene, perché non sai parlare catalano. Cioè, hai voglia di tradurre, prima che vado troppo avanti. Grazie. No. Doncs bé, ai, merda, que canaló, no? No. Fantàstic, ja està. I tanca, sisplau. Perdó, gràcies. Perdonada. Perdonada. Merci. Ja està tot. Tranquils.